Ja hem arribat a la font, i la llum de la lluna plena il·lumina el bosc. La tranquil·litat és absoluta, i el silenci només es trenca per l'odol dels rapinyaires i els lladrucs solitaris d'alguna masia propera. Per fi, tots dos ajaguts, comencem a gaudir de la nostra intimitat. Però darrere meu, sota la balma, escolto uns gemecs que no són els nostres. Em giro i veig dos cossos nus fent l'amor. Dues figures borroses que sembla que només jo puc presenciar. Crec que m'estic tornant boig. Endavant, intro. Ei, què passa, gent? Això és Mitologia quilòmetre zero, llegendes i rondalles de la mitologia catalana. I jo sóc en Sergi. He de dir que em fa molta il·lusió fer aquest vídeo. La llegenda que us explicaré està situada a uns 500 metres de la masia on vaig créixer. De fet, no vaig poder evitar sentir una mica de nostàlgia gravant les imatges. En fi, res, coses meves. El que us narraré a continuació és la llegenda de la font de la Baronessa. Encara recordo com si fos ahir la primera vegada que vaig escoltar-la. Amb una caminada nocturna de la festa major de Tavèrnoles vam passar per davant la font. I allà en Pep Colomer, un veí del poble, ens va explicar. I espero que a vosaltres us agradi tant com em va agradar a mi en aquell moment. Per situar-nos hem d'anar a Tavèrnoles, a la comarca d'Osona. A mig camí de la carretera que va al Parador hi ha el castell de Sabassona, que també serà important per la història. Darrere del castell hi ha un camí que condueix a una balma. Allà és on hi ha la font de la Baronessa. O també la balma de la Baronessa, tot i que mai he sentit ningú anomenar-la d'aquesta manera. Encara que sigui un lloc força amagat, és fàcil de trobar-lo. I amb això crec que ja està tot dit. Així que comencem la llegenda. Antigament, la baronia de Sabassona s'extenia per bona part de la zona oriental del comtat d'Osona. Unes terres situades ben bé entremig de la plana de Vic i de les Guilleries. Tenien com a epicentre un castell enfilat sobre un turó on hi vivia el baró de Sabassona. El baró no era un home massa estimat entre els seus vassalls. Es diu que sota el seu domini els pagesos patien tot tipus de maltractes. Impostos abusius, despossessions de béns i abusos varis com el dret de cuixa. De fet, fins i tot entre els nobles ja tenia fama de ser cruel i despietat. Un dia, el baró es va casar. La seva jove muller, i ara també baronessa, era coneguda arreu per la seva gran bellesa. Per altra banda, el baró no era massa agraciat. A més, com a marit, era gelós i possessiu. Tenia tanta por que la seva dona li fos infidel que mai li treia l'ull de sobre. El temps passava i la parella encara no tenia el seu hereu. A més, semblava que això no es produiria durant una bona temporada, perquè el baró va ser criat per anar a les croades. Terra Santa era molt lluny. Això suposava una absència d'uns quants anys, sempre i quan no morís en combat. Tot això el trasbalsava. Dins del seu cap creia que si ell marxava, hi hauria un munt de nous pretendents disposats a enllitar-se amb la seva dona, i això no ho podia permetre. Després de pensar-hi molt, va ordenar al seu criat de més confiança que vigilés a la baronessa en tot moment perquè no se li acostés cap home. Finalment va arribar el dia, i el baró va partir cap a Terra Santa.
amb el seu marit fora d'escena, ara la baronessa era l'única senyora d'aquelles terres, però sempre anava acompanyada del criat, que la vigilava tal i com se li havia ordenat. Cada vespre tenien el costum de sortir cap a la font de la Balma que hi havia a la vora del castell. Des d'allà, com si fos un mirador, veien el camí per on va marxar el baró. Se sentaven esperant la seva tornada i quan ja era fosc, se'n tornaven al castell. Els mesos van passar a ser anys i encara no arribaven notícies de Terra Santa. La baronessa i el criat seguiren anant cada vespre a la font, però ja no hi anaven a esperar. De mica en mica es van anar oblidant del baró. De fet, només anaven a la font per estar sols. La baronessa i el criat estaven enamorats. Per dos amants com ells, aquell era un amagatall perfecte. No només podien vigilar el camí, sinó que també els ocultava de les mirades tafaneres del castell. Per fi, després de tants viatges, el baró ja era de camí cap a casa. Entre setmanes navegant a alta mar i dies a cavall, estava baldat. Només tenia entre cella i cella arribar i estar amb la seva dona. Però, tot i estar cansat, el baró era molt desconfiat. En una cruïlla va agafar un camí alternatiu que quedava ocult des de la font i el castell. En ben poca estona, el baró i els seus homes ja havien arribat a la font. Sota la balma hi havia la baronessa i el criat fent l'amor. En veure el panorama, el baró va enfullir. Els amants, totalment sorpresos, no van poder ni reaccionar. Va baixar del cavall, va desenvainar l'espasa i, completament fora de si, va assassinar tant el criat com a la baronessa. Des de llavors van anomenar aquell lloc com la Font de la Baronessa. Es diu que a les nits de lluna plena és possible veure-hi els fantasmes dels dos amants. Però no tothom pot. Només poden aquells que han estat enganyats per la seva parella. I com que gairebé tothom es guarda per si mateix el fet de portar banyes, ningú diu que els ha vist. Què? Què us ha semblat? Doncs ara ja ho sabeu. Si mai sospiteu que us han fotut les banyes, només cal anar a la Font de la Baronessa durant la lluna plena per comprovar-ho. Com a curiositat, del baró i de la baronessa sempre n'he sentit a dir moltes coses. Hi ha llegendes que diuen que el baró, emparant-se amb el dret de cuixa, va voler enllitar-se amb la mare del bandoler Joan Serrallonga. I aquest, llavors, es va venjar matant el baró. Altres diuen que la baronessa li va fer el salt al baró amb en Serrallonga. De fet, si no m'equivoco, la pel·lícula que fa uns anys va fer TV3 sobre el bandoler ho recull. Però de tot això no n'hi ha cap evidència. En realitat, l'existència del castell de Sabassona està documentada des del segle IX. Sota el domini dels vescomtes d'Osona hi vivia una família de cavallers que, amb les generacions, van esdevenir barons. Però, històricament parlant, ni rastre d'aquestes llegendes. Doncs res, si us ha agradat el vídeo, foteu-li like i compartiu, que sempre ajuda, i si us subscriviu ja seria l'hòstia. Doncs això seria tot. Apa, gent, adeu-siau.